Benvinguts al que és la nostra primera webinar des del Consorci de Salut i Social de Catalunya, on reanudem el que són les sessions tècniques del Consorci d'aquest any 2020, que com ja sabeu, celebrem el 20è aniversari. En primer lloc, dir-vos que aquesta webinar ja la teníem programada dins del programa previst per aquest any 2020 i que, com ja sabeu, degut a la pandèmia del Covid va estar interrompuda, però en qualsevol cas ens fa molta il·lusió reprendre les sessions tècniques, que sigui amb aquest nou format que ja pensem que ha arribat per quedar-se, no? Que és del webinar i, per tant, ens estrenem com a consorci, amb un tema que ja era un problema emergent i que ara presentaran els panelistes i que d'alguna manera ens faran l'abordatge i que després de preguntar-los a ells com a màxims experts, està clar que el suïcidi, diguem, després de l'època o amb l'impacte del Covid, s'haurà de fer seguiment perquè és ben segur que, no? Que incidirà en el que és la incidència i la prevalença d'aquest problema de salut. Doncs avui ens acompanyen tres persones de referència per tal de compartir aquesta reflexió sobre els suïcidis com un problema emergent, és a dir, ens contestaran aquesta pregunta i aleshores també ens contestaran amb què podem fer per evitar-lo. Per tant, ens acompanya en Jordi Alonso. En Jordi Alonso és el director del programa de Epidemiologia i Salut Pública de l'IMIM. Ell és director del programa d'investigacions en Epidemiologia i Salut Pública i coordinador del grup d'investigacions serveis de salut de l'IMIM. És catedràtic de salut pública del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la Universitat Pompeu Fabra. I aleshores també és una persona de gran rellevància, ja que és professor associat del Departament de Política i Administració Sanitària de la Bloomberg School of Public Health de la Universitat Johns Hopkins i, a més, és membre del comitè directiu del CIBER d'Epidemiologia i Salut Pública. Té com 800 documents científics publicats, més de 37.999 citacions acumulades i està clar que és un investigador altament citat en el món en el camp de la psiquiatria i la psicologia. Un component clau de la seva investigació es centra en la medició de la càrrega dels trastorns mentals, l'estimació de la necessitat d'atenció de la salut mental i l'avaluació del nivell de necessitat insatisfeta en l'atenció mental. Per tant, ell iniciarà aquesta webinar fent-nos la seva aproximació. Després ens acompanya l'Andrea Miranda Mendizábal. L'Andrea Miranda, ella és llicenciada en Medicina per la Universitat Catòlica de Santiago de Guayaquil a l'Equador. És màster en Salut Pública i doctor en Biomedicina per la Universitat Pompeu Fabra. L'hem convidat perquè ha desenvolupat la seva tesi doctoral en el grup de recerca en serveis sanitaris de l'Institut d'Investigacions Mèdiques de l'IMIM, i ha treballat en l'estudi de la ideació de conducta suïcida en adolescents i joves. Actualment és investigadora en el Servei de Prospectives en Polítiques de Salut del Consorci de Salut i Social de Catalunya. I ara us presentaré també al Diego Palau. Diego Palau és una persona molt estimada de la casa. Ell és el director executiu de Salut Mental de la Corporació Sanitària Partaulí de Sabadell. És el coordinador de la Comissió de Psiquiatria i Salut Mental i Addiccions del Consorci i, a banda de la seva gran experiència assistencial, docent i científica, el vull presentar com un ferm impulsor del Codi Suïcidi a Catalunya i, a més, defensor i líder de tot el que són les activitats, no? Les preventives en relació al tema que ens ocupa del suïcidi. Per tant, si us sembla, sense més prolegòmenos, cedim la paraula a en Jordi. Jordi. Molt bona tarda. Mira, companys i assistents, primer donar les gràcies per la invitació. Era una invitació, això, pensada a ser més propera. De tota manera, portem un cert entrenament. Malgrat l'entrenament, jo he de dir que ara he de penjar la meva presentació i ara passaré un moment de canguelis. Us perdono, això està gravat i podeu utilitzar-ho
en contra meva, però a veure si sóc capaç jo de compartir la pantalla. Molt bé, Jordi, perfecte. Prova sí? Superada. Molt bé, sí. Escolta'm. Doncs, en fi, jo us volia, us vull parlar, no, ja no ho he superat, perdoneu. Veieu encara la presentació, ja no? Sí, val. Jordi, la veiem. Sí, és que no sóc jo el que no la veu, perdoneu, Val. En fi, gràcies per la presentació i per les moltes alabances que heu fet a la nostra feina. La nostra feina té un secret, és que fa molts anys que ens hi dediquem. Jo, fora d'aquest fòrum, aquests dos mesos mai hagués dit que sóc un epidemiòleg. Un epidemiòleg se suposa que és un expert en bacteris i en virus i en vacunes i en... Però, en fi, sí que sóc un epidemiòleg. Sóc un epidemiòleg de la salut mental, que té un perfil en general diferent de les malalties infeccioses. Jo crec que una missió clau de l'epidemiologia és donar una bona mesura de la freqüència dels fenòmens de salut. I això comporta no només mesurar-ho, sinó també intentar veure l'impacte que tenen en la societat. I és una de les coses que us vull presentar. Començo amb els missatges que us vull presentar ara i que m'agradaria que són els que quedessin per després d'aquests 20 minuts, que m'esforçaré perquè no siguin més, inclús perquè siguin una mica amè. El segon punt important és el fenomen del suïcidi. Quan parlem de suïcidi, parlem de coses diferents, coses que tenen similituds però que tenen diferències en la intencionalitat i en la gravetat. I parlem de les autolesions, hem de parlar de les autolesions, de les idees i les conductes suïcides, de la mort per suïcidi, i per no dir que hi ha suïcidis assistits i altres fenòmens que són importants. Jo parlaré avui pràcticament en la meva presentació de la mortalitat per suïcidi, però els meus companys us parlaran una mica més àmpliament de la resta. Important saber això. És a dir, important demanar a qui ens parla de suïcidi que ens estigui parlant de què ens està parlant exactament, quina part del fenomen. És evident que el suïcidi està molt relacionat amb els trastorns mentals i, de fet, quan jo li explicava a la Palmira Borràs per què estic treballant amb suïcidi, doncs perquè porto molt de temps treballant amb trastorns mentals i crec que el suïcidi és... no la punta de l'iceberg, que sí, que també ho és, sinó una, en bona part, un gran fracàs del maneig de la malaltia mental o un gran, així és com es viu moltes vegades des de la clínica, o allò que es podia haver evitat si haguéssim probablement moderat el curs dels trastorns mentals. Però també soc, per la meva formació, tot i que soc metge, tinc una formació en salut pública que m'obliga a pensar i vull transmetre a vosaltres i compartir amb vosaltres també una visió que hi ha altres factors i que l'abordatge, en tot cas, de la prevenció, de la disminució de la mortalitat per suïcidi ha de ser multidisciplinar. I també us parlaré un segon d'això que deia la Palmira Borràs al final, de dir que segurament en temps de la Covid, que són temps que probablement duraran més del que pensàvem, doncs el suïcidi serà també un problema important per saber-ho i per saber-ho afrontar. El primer que us vull presentar sempre quan parlem de freqüència és de la quan freqüent és la mortalitat per suïcidi. Aquí us presento un mapa del món, això ve de l'Institute of Health Measurement, no me'n recordo ara, An Evaluation, de Seattle a Washington, Estats Units. Estan aquí, aquesta gent està aquí. Doncs aquí veiem unes intensitats de molt alta taxa de mortalitat, a molt baixeta taxa de mortalitat, i el que veiem és que el món és variat i que hi ha països, alguns que no tenen informació, però sobretot hi ha països que tenen bastanta, una taxa molt elevada, i alguns països grans amb bastanta població que tenen moderada a alta freqüència de mortalitat. La mortalitat és important perquè de cada persona assignem una causa de mort.
i això ens dona una seguretat. Només comptem cada persona un problema de salut. Això sabem. A més, és tan greu el problema que et porta a morir que segur que és important. També hem de tenir en compte que quan parlem de suïcidi hi ha diversos biaixos a l'hora de que una mort real per suïcidi acabi sent diagnosticada o posada en el certificat de defunció com a mort per suïcidi. No m'estendré, si voleu, després en parlem d'aquest problema. Bé, com es compara aquesta causa de mort, que hem vist en tot el món, amb les altres causes de mort que coneixem molt bé i que ens sonen, que són tan importants, com les cardiovasculars, els càncers, la demència, les malalties respiratòries, etc. Doncs a Espanya mateix, fa ben poc, tenim dades de mortalitat només del 2017, de causa de mortalitat, doncs aquesta és de fa una mica abans, el suïcidi és la 11a causa de mort. No som conscients de que hi ha moltes altres causes de malalties o problemes de malalties que són bastant menys freqüents que el suïcidi. I, de fet, com insistirem segurament al llarg d'aquesta sessió, per cada accident de circulació o de trànsit hi ha 2 suïcidis a Espanya i per cada homicidi n'hi ha pràcticament 13 suïcidis. Per tant, estem parlant d'una causa freqüent i amb relativa importància en relació a altres malalties. Ara, el que us vull presentar aquí és, amb la mateixa font d'informació, el Global Burden of Disease, molt important, aquí hi ha una sèrie temporal del 1990 al 2016. És a dir, una altra cosa que volem saber els epidemiòlegs és això com està evolucionant. Va a més o va a menys? Això són taxes de mortalitat per cada 100.000 persones estandarditzades per edat, perquè l'edat, l'estructura d'edat no distorsioni aquesta gràfica, aquest fenomen. Cada vegada som més gent al món, per tant, hem de tenir això en compte. I què veiem aquí? Això és per tot el món. El que veiem és que, tot i que nosaltres tenim molt interès en transmetre la importància del suïcidi com a causa de mort, afortunadament, probablement per canvis en alguns països que no són el nostre ni que són els Estats Units, això en general està baixant. Estem en unes taxes entre el 10 i el 12 per 100.000. I això, doncs, en principi és una bona notícia. Anem a matisar algunes coses en aquest sentit. Ara us vaig a presentar la taxa de mortalitat per suïcidi per cada 100.000 persones, però amb un grup d'edat i homes d'entre 15 i 49 anys. I ho faré per 3 països perquè a vegades quan veiem les dades mundials doncs ens diuen una cosa, quan veiem les dades del nostre país una altra. Anem a veure països en els quals nosaltres ens fixem bastant. Aquí hi ha 3 països, 3 colorets, Espanya, el Regne Unit i Estats Units. I això és la mateixa sèrie temporal que acaba el 2017. D'acord? Això són homes. I aquí tenim unes taxes que el que veiem... perdó un segon, a veure si... el que estem veient és que, de fet, a Espanya hi ha bastant menys que al Regne Unit i bastant menys mortalitat en aquest grup d'edat, que és un grup important, 15 a 49 anys, de la joventut a l'edat adulta. Veiem que el Regne Unit han pogut baixar les taxes més, en canvi, als Estats Units això encara continua sent un problema. Estem parlant d'homes 15 a 49 anys. I ara el que farem és mirar les dones d'aquesta edat, en aquests països, a veure si ho sé fer. I aquí el que veiem és, fixem, primer de tot, fixem-nos amb els números de l'esquerra, les ordenades. Aquí estem parlant d'una quantitat bastant menor, bastant menor que l'anterior. I el que veiem és una tendència, doncs, més aviat que no baixa, que es manté o que pot pujar a Espanya, però que està baixeta, i a Regne Unit, novament, en principi una baixada que sembla que repunta, i Estats Units que té un problema d'augment amb aquests grups d'edat. Per tant, el que podem dir és, home, el suïcidi és una causa de mort freqüent que afecta bastanta gent,
En els països més desenvolupats és una causa important, Espanya és la 11a, i malgrat que en el nostre país les coses estan més o menys bé de tendència, hi ha països en què la tendència va a més. Però ara el que us vull explicar és una cosa una mica més complicada, a veure si ho sé fer. Ara el que us presentaré és la mortalitat prematura, és a dir, els anys de vida perduts per cada 100.000 habitants, en les persones que moren abans de 70 anys. En aquests tres països, ara aquí tenim homes i dones, tot junt, més fàcil, eh? I el que us presentaré és simplement per a l'any 2017, no si tenim en compte el nombre de morts, sinó l'edat a què mor la gent. Una mort als 20 anys, abans dels 70, són 50 anys de vida perduts. Val? I una mort als 69 anys és, en teoria, un any de vida perduda. Estic simplificant les dades perquè ens entenem. És a dir, si donem importància a les morts que succeeixen amb gent jove, és a dir, abans dels 70 anys, per dir-ho d'alguna manera, què veiem? Veiem, això són amb dos sexes, això són menys de 70 anys, anys de vida perdut per cada 100.000, i aquí el que fem és un rang. Eh? Espanya, Estats Units i el Regne Unit. I el que veiem, i el que estem veient aquí, és que a Espanya el suïcidi, les autolesions suïcidi, és la cinquena causa d'anys de vida perduts prematurament abans dels 70 anys. D'acord? I això, malgrat la diferència de freqüència que hi ha amb els Estats Units, doncs passa una mica igual. Els Estats Units és la quarta, perquè tenen un problema més gros. D'acord? I el mateix està passant al Regne Unit. Per tant, no sé si és molt complicat o explicat malament, però el que us vull dir és que quan mirem la mortalitat com a mesura de freqüència d'un fenomen de salut, especialment per al cas del suïcidi, és molt important saber a quina edat es va morir la gent. I malgrat que la taxa és més alta amb la gent molt gran, hi ha una taxa relativament alta amb les edats intermèdies de la vida. I això fa que perdem, com a societat, molts anys de vida per culpa del suïcidi. La segona idea que us volia donar és aquesta idea del contínuum de gravetat. Nosaltres parlem de suïcidi, de mort per suïcidi, suïcidi completat, a l'hora de veure la mortalitat. Les estadístiques de mortalitat ens parlen d'això. Però també és molt interessant i molt important, sobretot per la prevenció, i per tant per conèixer com prevenir és necessari estudiar, el que són els intents de suïcidi, i el que són els plans de suïcidi i les idees suïcides. I després hem de pensar que hi ha ideacions o autolesions que no tenen com a finalitat ni voluntat final la de morir-se un mateix, sinó probablement tirar l'atenció, descarregar les tensions, i que són les autolesions que no són suïcides. Bé, això el que presento aquí és simplement un dibuixet que sembla que ajuda a expressar idees més clarament de que parlem de fenòmens que els hem d'acotar cada vegada. La mortalitat, la ideació o les autolesions sense ideació suïcida. Això és important perquè entendre la freqüència, però també perquè sabem que són coses diferents. Ho sabem, no només per el coneixement clínic, sinó també perquè els factors de risc de cada una d'aquestes situacions, alguns s'assemblen i altres són diferents. D'acord? Per tant, aquest era el segon missatge. Mort per suïcidi. Típicament, quan no es diu res, es diu, quan es parla de suïcidi, entenem que estem parlant de mort per suïcidi. D'acord? O suïcidi consum. Però hi ha coses que hem d'estudiar i els hem de dir pel seu nom. Això és obvi, però allò que algú havia de dir, no? Llavors, no només són coses diferents, sinó que la freqüència relativa de cada problema és diferent.
I com dèiem abans, el suïcidi és la punteta d'un iceberg. Per cert, els icebergs no són així, eh? Els icebergs al final es tornen a ser petitets. Però bueno, això, que jo no ho sabia fins que vaig veure una foto a Google, o sigui, no sé quants anys, s'ha utilitzat molt per dir, escolta, a vegades nosaltres com a clínics o com a investigadors estem mirant un fenomen en la seva expressió més extrema. Val? Per entendre'l millor, haurem d'entendre tot el fenomen d'autolesions, els que van a urgències, els que no van a urgències, els que s'hospitalitzen, etc. I després hi ha molt altre problema d'autolesions i d'ideació suïcida que si no fem estudis poblacionals de gent que no va, que no utilitza els serveis o que mai se'ls hi pregunta sobre això, veurem que la relació és enorme. Un primer factor important que diferencia com a factor de risc la probabilitat de mort per suïcidi és el sexe. Se sap que els homes, això són dades per adolescents, no? La presento aquí perquè hi ha bastants països i bastanta variabilitat. I sabem que la taxa de mortalitat per suïcidi és sempre més gran en homes que en dones. Fixeu-vos que poden haver, primer, diferències amb la freqüència, amb la taxa, però també diferències en les diferències per sexe. Fixem-nos que Xina, en aquest grup d'edat i en aquests anys, ara no és exactament així, Xina ja té més taxes de suïcidi amb homes que amb dones, però en aquesta època hi havia més suïcidis amb dones, adolescents, que amb homes. Però, en general, d'una i mitja a quatre vegades més els homes cometen suïcidi o es moren per suïcidi. Això és un factor de risc conegut. Però els factors de risc més importants són uns altres. A veure si jo sé... són uns altres. I són ni més ni menys que els trastorns mentals i les addiccions. Aquí, una revisió de l'any 2011 per l'Elisa Ferrari i la gent d'Austràlia que es dedica en el Global Burden of Disease a analitzar suïcidi, el que troba és que quan juntem els estudis veiem que patir un trastorn de depressió major té un risc relatiu de mortalitat de 20 vegades i és el factor més important trobat en aquesta revisió, que tampoc es basa en tantíssims estudis, per cert. I veiem que algunes dependències, la de la cocaïna és important, l'esquizofrènia, típicament, en aquesta revisió de només 4 estudis, el trastorn bipolar és també una causa molt important. En general, la primera causa de mort per suïcidi, el gran risc de morir per suïcidi és patir un trastorn mental, especialment si és crònic. Intento anar una mica més ràpid. Això és una altra revisió sistemàtica, feta per sociòlegs. Val? I aquí el que veiem és, ara us presento només dades d'homes, veiem dos grups de factors. Els factors, les malalties psiquiàtriques i més o menys, amb algunes diferències, els hi surt uns riscos relatius molt alts, això són homes en aquest cas, però també han agafat estudis que inclouen informació sobre ingressos, educació, ocupació, etc. I aquí veiem que realment els trastorns mentals i les addiccions tenen un risc relatiu molt gran, molt més gran que els factors socials. Ara bé, si nosaltres anem a veure quina és la prevalença de cada un d'aquests problemes, problemes afectius al 4%, substàncies 4%, el que podrem fer és calcular una cosa que es diu quina proporció de tot el risc poblacional es pot atribuir a aquest factor. Per dir-ho d'alguna manera, és com multiplicar aquest número per aquest número. No és exactament això, però per entendre. Això el que passa, al final, és que aquests factors socials que tenen una
una relació important, però diríem és important, perquè un factor, un risc relatiu de 2,7 és molt alt. Això seria entre els que estan desocupats i els que tenen ocupació completa, per exemple, etc. No? Però com que el fenomen és molt freqüent en alguns dels llocs, què ens passa? Ens passa que el risc atribuïble, el risc poblacional atribuïble als factors de salut mental són importants, però apareixen també com a factors importants els factors socioeconòmics. Discutir, saber jo explicar les limitacions i les bondats que té el PAR, el que és el risc atribuït a la població, està fora d'aquesta presentació. Si no, em matareu perquè m'enrotllo molt. Però sí que us volia dir una cosa. Hi ha altres factors. Probablement aquests factors actuen a través d'aquí, però hi ha altres factors, no només els trastorns mentals, que són els més importants. Ja per anar una mica fent una visió una mica més general, però ràpida, hi ha molts models conceptuals i marcs conceptuals per entendre el suïcidi, i s'ha de dir que la sociologia ha sigut capdavantera en interpretar quines són les possibles causes, si la integració social, el benestar social, si la connexió social, etc. Treballs tan importants, o si són models, que la psicologia l'ha estudiat moltíssim, tant si era el conflicte psicològic, si és un problema de ruptures o processos cognitius, que la biologia més recentment ha donat, diguéssim, valor a les causes biològiques i als neurotransmissors i al grau de detectabilitat genètica dels problemes. I l'OMS ha fet una integració que a mi em sembla molt interessant, bio, psicosocial, i intenta incloure tots aquests aspectes quan intentem estudiar els factors de risc del suïcidi, que els meus companys de webinar us parlaran amb més detall i propietat. Aquí és una de les últimes coses que us vull presentar, que és aquest horror de gràfic. Està fet per un grup entre investigadors bàsics i clínics, però que tenen un bon coneixement d'epidemiologia, i que el que reconeixen és que hi ha factors individuals, factors de població general, de factors de risc de la població, que poden ser més estructurals o més de com ens organitzem a la vida, no, les informacions, la comunicació, l'accés a mitjans per matar-se, o el paper dels serveis sanitaris, i aquí seria més estructural, econòmic, social, etc. I després, lògicament, en aquest model predomina una mica els factors individuals, i sempre diem que hi ha factors, el que es diu distals, que venen d'antic, i factors proximals, que són a vegades precipitants de l'acte suïcida, de la ideació, de la conducta o de la mort per suïcidi. Simplement això aquí, la idea de que la genètica, la família, experiències inicials en el microentorn, en el macroentorn, però molt inicials, són importants, i que hi ha factors mediadors. I finalment, a vegades, esdeveniments immediats o desinhibicions per substàncies o pel que sigui poden precipitar en una base de vulnerabilitat. El doctor Diego Palau us parlarà una mica d'aquest model de vulnerabilitat estrès, acaben produint el suïcidi. Volia acabar, i perdoneu si m'he anat del temps, per dir-vos que crec que el suïcidi en temps de la Covid és un problema important, perquè sabem que les epidèmies i els desastres naturals estan associats a un augment dels trastorns mentals, típicament en l'estrès posttraumàtic, però també la depressió, l'abús de drogues, les actuacions violentes, i també el suïcidi. Això s'ha vist en epidèmies prèvies i en desastres naturals. També dic que en el temps de la Covid,
Elements importants són l'aïllament social, l'estigma i la inaccessibilitat als serveis sanitaris, que ja de per si és limitada en temps de la Covid, o ha sigut menys, hi ha hagut més inaccessibilitat. Això és especialment important per poblacions vulnerables. Les poblacions vulnerables inclouen els de sempre, pobres, aturats, sense habitatge o amb dificultats d'habitatge, els malalts mentals, però també, en aquest cas, els treballadors essencials i els casos per Covid. I això em fa pensar i voler comunicar la importància que tenen, han tingut i tindran el suport online gratuït a tots aquests problemes. I el que ara creiem que és important en la Covid-19 és veure quins són els factors de risc que davant d'un problema, diguéssim, natural, incommensurable, molt gran, faciliten que hi hagi una cronificació de l'estrès, del malestar i l'aparició, el manteniment o l'empitjorament dels trastorns mentals. I només una notícia de, diguéssim, de publicitat, hem tingut la sort de poder fer un estudi que ja està en marxa sobre la mesura de l'impacte i necessitats de salut mental a diversos nivells, també els de treballadors sanitaris, gràcies a un ajut de l'Institut Carlos III. Torno als missatges principals. Missió clau de l'epidemiologia, una bona mesura de la freqüència dels fenòmens. Autolesions, idees i conductes suïcides, entitats diferents. Suïcidi molt relacionat amb trastorns mentals, però perquè sabem que hi ha altres factors, l'abordatge de la prevenció és multidisciplinari i més en el temps de la Covid. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Doncs ara donem pas a l'Andrea Miranda, que, tal com us hem dit, ella abordarà els possibles factors predictors de la ideació i conducta suïcida en joves en el context internacional i espanyol. Andrea, quan tu quieras. Gràcies. Vale, muchas gracias, Palmira. Bueno, como había dicho al inicio Palmira, yo hablaré sobre la ideación y la conducta suicida centrada en población joven y los factores de riesgo y protección que están asociados. Palmira había mencionado ya que estos son datos que provienen del desarrollo de mi tesis doctoral, la cual fue dirigida, de hecho, por Jordi Alonso. Entonces, yo empezaré haciendo una introducción sobre la importancia, para saber la importancia que tiene el suicidio en población joven, para pasar luego a la prevalencia de ideación y conducta suicida en esta población, pero centrada en estudiantes universitarios, así como los factores de riesgo y de protección. Luego de esto pasaremos a ver factores de riesgo de la muerte por suicidio e intento de suicidio en población joven, para cerrar con unas breves conclusiones o ideas que quizás nos pueden ayudar en la discusión. Entonces, el suicidio es la segunda causa de muerte a nivel mundial en el grupo entre los 15 y los 29 años. Normalmente, antes de la pubertad, el suicidio no es tan común. Sin embargo, empieza a hacerse más común a partir de los 15 años. Y se sabe que la población adolescente que tiene conducta suicida en este rango de edad va a tener entre el 20 y el 50% de estos, va a tener una persistencia de la conducta suicida cuando hacen su paso hacia la adultez joven, que es a partir de los 18 años. Además, este paso a la adultez joven coincide con que 2/3 de la población, sobre todo en países de renta alta, van a ingresar a la universidad en esa época de vida. ¿Qué sabemos del suicidio en España? Bueno, que con datos del año 2016, que fue la primera causa de muerte externa en hombres y la tercera en las mujeres, y en el grupo de los entre 15 y 34 años, era la segunda causa de muerte. Específicamente sobre estudiantes universitarios, a nivel mundial el suicidio es la tercera causa de muerte y en España sabemos que con datos del año académico 2018-2019, más de 1 millón de jóvenes se matricularon en estudios universitarios y más de la mitad de estas eran mujeres. A partir de algunos estudios se sabe que en estudiantes universitarios españoles hay una alta prevalencia de trastorno depresivo, de ansiedad y que también hay un 19% que han presentado ideación suicida durante los últimos 12 meses y alrededor del 3% intento de suicidio en los últimos 5 años.
Pero estos estudios, algunos son con población muy específica, por ejemplo, en este caso solamente incluían mujeres, y también son estudios que provienen de regiones muy particulares. ¿Por qué los estudiantes universitarios? ¿Qué es lo que hace que los estudiantes universitarios sean una población más vulnerable a presentar conducta suicida? Bueno, el inicio de la vida universitaria conlleva dos cosas. Por un lado, que hay una alta exploración a nivel personal y también de oportunidades en distintos sentidos, laboral, académico, entre otros, pero también conlleva el enfrentarse a situaciones de tipo estresante que pueden estar dadas por el estrés psicológico, por de enfrentarse a un entorno nuevo, por la presión académica que puede ser impuesta por el entorno o por ellos mismos, entre otras cosas, como por ejemplo el dejar la casa de los padres, entre otros factores. Y esto hace que tengan un mayor riesgo de trastornos mentales y con esto también que se incremente el riesgo de conducta suicida en esta población. Entonces, para poder estudiar la prevalencia de ideación y de la conducta suicida y los factores de riesgo y protección en estudiantes universitarios, se desarrolló el estudio universal, que es un estudio de cohorte multicéntrico con una encuesta a estudiantes que se respondía mediante cuestionario online autorreportado y recogía información de estudiantes de cinco universidades a lo largo del territorio español. Se incluyeron estudiantes de entre 18 y 24 años que se hubiesen matriculado en primer año de universidad por primera vez. En base a estos criterios, lo que se obtuvieron eran más de 16.000 estudiantes elegibles y una muestra final de 2.118 estudiantes. Este estudio universal forma parte de la iniciativa del World Mental Health, que realiza encuestas similares en estudiantes de primer año en distintos países del mundo. Entonces, en esta gráfica que está aquí, lo que les presento es la prevalencia, vemos la prevalencia de ideación y conducta suicida durante los últimos 12 meses y está estratificado por sexo. ¿Y qué podemos ver? Que tanto la ideación como el plan de suicidio es más frecuente en las mujeres, lo vemos con esta barra que tiene un color lila un poco más claro, y tiene la ideación una media de 9,9% y el plan una media de 5,6% en toda la muestra. Sin embargo, el intento es más frecuente en los hombres, llega a ser alrededor del 1%, reportó haber intentado suicidarse, y la media del intento de suicidio en toda la muestra estuvo alrededor del 0,6%. En cuanto a los factores de riesgo y de protección de la ideación suicida, como ya lo explicaba Jordi, los factores se pueden agrupar de distintas maneras, factores más sociodemográficos, factores sociales, de contexto, individuales, entre otros, y es lo que se presenta en esta tabla. Los factores de riesgo agrupados y son factores de riesgo para la ideación suicida durante los últimos 12 meses, para las mujeres y para los hombres. Esta última columna de aquí lo que nos indica es el valor de P para la interacción, porque calculamos interacciones entre estos factores de riesgo con el género en la asociación del factor de riesgo con la ideación suicida. Yo no me detendré ahora por cuestión de tiempo a explicar esta última parte de aquí, pero si es que alguien tiene interés, lo podemos mirar más adelante. Entonces, ¿qué vemos en esta tabla? Que el maltrato infantil de tipo físico, la muerte ya sea de la madre o del padre, los antecedentes familiares de psicopatología, incrementan el riesgo de ideación suicida en los hombres universitarios. Mientras que la violencia entre los padres incrementa el riesgo de ideación en las mujeres. En cuanto a factores más de tipo individual, dentro de los que se incluyen los trastornos mentales, vemos que el trastorno del estado de ánimo, trastornos del estado de ánimo incrementan el riesgo de ideación suicida tanto en las mujeres como en los hombres. Sin embargo, el trastorno de ansiedad y los trastornos por consumo de alcohol o sustancias incrementaron el riesgo únicamente en las mujeres. No así la desesperanza, que lo hace solamente en los hombres. ¿Y qué pasa con factores de tipo protector, como relaciones positivas en las que hemos incluido apoyo familiar o apoyo de pares y otros? En este caso vemos que el efecto protector de estos se ejerce para la ideación suicida únicamente en el caso de las mujeres.
Esto, los datos del estudio universal lo que nos han permitido es poder establecer asociaciones de factores de riesgo y de protección para la ideación suicida. Pero, ¿qué pasa con los factores de riesgo para la muerte por suicidio y el intento de suicidio? Para esto, realizamos una revisión sistemática con metaanálisis, se hicieron una diversidad de una amplia gama de metaanálisis y yo lo que quiero presentarles ahora es el resumen de aquellos resultados significativos a partir de los metaanálisis. Entonces, en la tabla lo que vamos a ver es, por una parte, los factores de riesgo para muerte de suicidio, y aquí vemos en la primera columna el factor, y en la segunda está la magnitud de asociación. Esta magnitud de asociación viene dada, la hemos expresado para como manera de resumen, con cruces, y estas cruces vienen dadas por los resultados de las dos ratio a partir de los metaanálisis. Entonces, cuando hay una cruz es porque la ratio era mayor a 1, pero menor a 2. Dos cruces cuando la ratio del metaanálisis era mayor o igual a 2, pero menor a 5. Y tres cruces cuando el ratio estaba por encima o era igual a 5 o estaba por encima de este valor. Entonces vemos que para la muerte por suicidio, el maltrato infantil y también la historia familiar de conducta suicida tiene una, los dos ratios están por encima de 5, pero también se presentan los antecedentes de cualquier evento negativo a lo largo de la vida como un factor de riesgo. En cuanto a los factores de riesgo más de tipo individual, aparecen los trastornos por abuso de alcohol o sustancias, trastornos de conducta. Este factor de riesgo, sobre todo cuando se estratificaron los análisis, aparecía en hombres. Los antecedentes de cualquier trastorno mental y o por abuso de sustancias y el trastorno de personalidad antisocial. En el caso de los factores más de tipo comunitario, para la muerte por suicidio nos aparece el acceso a los medios. Ahora, veremos a continuación. Sí, ahora. Los factores de riesgo para el intento de suicidio. Mencionarles que en la anterior, en esta parte, he marcado con negrita aquellos factores que aparecían para la muerte por suicidio, pero que también son factores de riesgo para el intento de suicidio. Aquellos que no están marcados con negrita son los que en los que se encontró información y son como factores distintos a los que aparecieron para la muerte por suicidio. Entonces vemos que en el caso de el haber experimentado eventos negativos o de adversidad familiar, el bullying, la historia familiar de trastorno mental o abuso de alcohol y sustancias, el haber estado expuesto a violencia comunitaria, son factores de riesgo del intento de suicidio, así como el maltrato infantil y también la historia familiar de conducta suicida, que también lo son para la muerte por suicidio. En el caso de los factores individuales, aparece el antecedente de intento de suicidio, el tener trastorno depresivo mayor, trastorno de personalidad en general, trastornos alimentarios, el comportamiento disruptivo, antecedentes de ideación suicida y trastorno de ansiedad por abuso de alcohol o sustancias y la desesperanza. La desesperanza, de la misma manera, cuando se estratificaron los análisis, aparece sobre todo asociada en los hombres. Y como factores comunitarios se repite el acceso a los medios, pero también el haber estado expuesto a la conducta suicida de algún amigo o algún par. De esta tabla, además de rescatar aquellos, como mensaje principal, aquellos factores de riesgo que se repiten tanto para la muerte por suicidio como el intento de suicidio, también mencionar que, como vemos, hay una especie de desbalance entre la cantidad de información que tenemos para intento de suicidio, donde queremos más información, y no así en el caso de la muerte por suicidio. Entonces, a partir de toda esta amplia gama de factores de riesgo, primero para la ideación y luego para la muerte por suicidio y el intento de suicidio, ¿qué es lo que podemos decir o resumir? Que para la ideación suicida, el trastorno del estado de ánimo actúa como un factor de riesgo, se encontraron acorde a estos resultados, que es un factor de riesgo común tanto para las mujeres como para los hombres. En el caso de las mujeres,
aparecen los trastornos internalizantes, es decir, trastorno de ansiedad, y el haber estado expuestas a violencia entre los padres. Y que el efecto protector del apoyo familiar y de los pares u otros aparece también solamente en las mujeres. En cambio, como factores de riesgo de ideación suicida en estudiantes universitarios, en hombres de estudiantes universitarios, está el maltrato físico, el haber estado expuesto a maltrato físico en la infancia y la desesperanza. ¿Qué pasa en el caso de jóvenes, de factores de riesgo en jóvenes para el intento de suicidio y la muerte por suicidio? Vimos que son factores para estas dos conductas, la exposición a maltrato infantil, la historia familiar de la conducta suicida, el tener antecedentes de cualquier trastorno mental o por abuso o por abuso de sustancias y el tener acceso a los medios para poder cometer el suicidio. En base a esto, sí que hay gran información, o pudimos tener gran información sobre factores y aportar también con nueva información sobre factores de riesgo para población joven, especialmente los de estudiantes universitarios, pero todavía quedan algunos vacíos de conocimiento. No sabemos cuáles son aquellos mecanismos subyacentes en las diferencias de género, porque hay unos factores que se asocian más en las mujeres y otros en los hombres, y en el caso de la ideación y también para el intento de suicidio y muerte por suicidio. Así también vimos al principio para la ideación suicida que sí que hay, encontramos información para, bueno, porque se preguntó en la encuesta, información para factores protectores, pero ya en la revisión sistemática no existió información para poder analizar en realidad cuáles son los factores protectores para la conducta suicida. Y esto todavía es una brecha grande en el conocimiento. ¿Qué es lo que nos permitiría llenar estos vacíos de conocimiento? Bueno, que el poder tener un conocimiento más profundo de estos mecanismos y también el identificar factores protectores a distintos niveles, a nivel individual, pero también a nivel comunitario, con el consiguiente estudio de los factores de riesgo a la par, lo que nos permitirá es fortalecer las recomendaciones y además tener un enfoque preventivo más preciso. Y esto, ya para finalizar, es importante en el caso de los estudiantes universitarios, puesto que la entrada a la universidad se presenta como una oportunidad para poder detectar aquellos casos a riesgo y poder detener la progresión hacia la conducta suicida. Muchas gracias. Muchas gracias, Andrea. I ara doncs, donem pas al Diego Palau, que ens explicarà les intervencions preventives eficaces que caldria aplicar en un pla nacional de prevenció de suïcidi. Muy bien. Bueno, ahora no veo yo la... Bueno, ya está. Buenos días, gracias, Palmira, por la presentación y por invitarme a este webinar. El primero virtual del programa de sesiones técnicas del consorcio. Agradezco que hayáis elegido el tema de la prevención del suicidio, aunque coincida con una situación, la del COVID-19, que contamina toda la actualidad científica y social y eclipsa cualquier otro tema. Pero, desgraciadamente, la prevención del suicidio también está cobrando, como ha dicho Jordi y tú también en la presentación, una gran actualidad, porque no tenemos que olvidar que los efectos de la COVID-19 en el estrés y las consecuencias sociales y económicas devastadoras que ya está teniendo, lo está convirtiendo en un factor de riesgo de suicidio de primera magnitud y, por tanto, la prevención del suicidio será una nueva prioridad dentro de los potenciales efectos de la cuarta ola de efectos de la COVID. Y yo también creo, parafraseando a algunos que hemos escuchado mucho recientemente, que también podríamos doblar la curva. Yo voy a hablar de intervenciones para la prevención del suicidio. Esta es mi declaración de intereses, la colaboración con compañías farmacéuticas y fondos de investigación. Voy a hacer una breve introducción sobre conceptos del suicidio que, para no repetir, son muy breves y se centrarán sobre todo en las estrategias de prevención basadas en la evidencia, para luego centrarme en la prevención indicada, aquella que hacemos desde el ámbito de la salud, aplicando
modelos de gestión de casos, ¿no? Y la estrategia de código riesgo suicidio. A nivel mundial se producen 800.000 suicidios anuales, es la segunda causa de muerte en jóvenes, 10 veces más que por guerras o muertes violentas. En España hubo en el 2017 3.679 muertes por suicidio, el doble que por accidentes de tráfico. Tenemos unas tasas que están en la franja más baja de los países de nuestro entorno, de Europa, similar a otros países de la cuenca mediterránea, pero que pues es una franja, es una tasa considerable, como ha explicado Jordi. Esta diapositiva es para que veáis que las tasas de suicidio, a pesar de que hay una tendencia a nivel mundial de disminución, en Europa se han mantenido con variaciones interanuales relevantes, más o menos modificadas, entre 12 y 11 casos por 100.000 habitantes y año, lo mismo que en España y en Cataluña. Y esto a pesar de que en el año 2013 la OMS, dentro de las estrategias de enfermedades no comunicables, introdujo la estrategia en salud mental y se propuso reducir la tasa de suicidio un 10%. Está claro, para este año. Está claro que no lo vamos a lograr. De hecho, ahora, este año y el año pasado, la muerte por suicidio fue la primera causa absoluta de muerte en hombres y mujeres en nuestro país entre 22 y 44 años. El suicidio y las tentativas de suicidio son conductas muy complejas, con un gran número de factores de riesgo distales, estos que son predisponentes, y proximales, que son los que precipitan, como nos explicaba antes Jordi. Uno de los modelos explicativos más interesantes que nos ayudan a entender el suicidio a nivel individual, pero también a nivel clínico, y que facilita la evaluación y también la investigación del riesgo de suicidio, es el modelo de estrés diátesis. Diátesis es vulnerabilidad, adaptado por Mann al suicidio y que ya se había aplicado en otras enfermedades mentales. ¿Por qué intenta quitarse la vida a una persona? Bueno, es una conducta a todas luces irracional que atenta contra la propia supervivencia de la especie humana, ¿no? El modelo de estrés de la conducta suicida se basa en una observación de que acontecimientos vitales estresantes importantes, negativos, están asociados o desencadenan conductas suicidas. Pero esto no es así en todo el mundo. No todo el mundo que experimenta o experimentamos un factor negativo, pues hacemos una conducta suicida. Hay otros factores, que son los factores predisponentes, aquellos que hacen a las personas vulnerables a hacer este tipo de conductas que son a todas luces desadaptativas, ¿no? Las observaciones también han identificado, dentro de estos factores de vulnerabilidad predisponente, factores internos, que serían psicológicos, el estilo cognitivo, la capacidad que tenemos de enfrentarnos a la adversidad y de superarla, la resiliencia, algunos endofenotipos más neurobiológicos como la impulsividad y la agresividad, síntomas que ya se han comentado, como la desesperanza, muy, muy directamente asociada a la conducta suicida, y otros factores externos, como sería el entorno familiar en el que nos educamos, que puede actuar como factor de riesgo y también como factor protector, los acontecimientos estresantes que vamos sobrellevando a lo largo de toda nuestra vida, y como nos recordaba Andrea, cuando se producen en fases precoces de nuestro desarrollo, en la adolescencia o en la infancia, este abuso sexual en la infancia o el bullying en la adolescencia, pueden provocar un aumento de la vulnerabilidad al estrés y también a la aparición de enfermedades mentales, que es justamente la vía final común, el factor de riesgo proximal más importante para, como nos decía Jordi, para producir conductas suicidas o muerte por suicidio. Las personas vulnerables que sufren estos acontecimientos vitales estresantes, primero tendrían esta idea suicida y en algún momento pueden elaborar un plan suicida que, en función de estos otros factores, desencadenaría o no en una conducta suicida, también teniendo en cuenta la facilidad o no de acceso a métodos suicidas, que seguramente es un factor externo muy importante de muerte por suicidio. Si queremos resumir este modelo y
entresacar cuáles son los factores de mayor peso. Aquí tenéis los resultados de un metaanálisis de autopsias psicológicas, que son las entrevistas realizadas a los familiares que convivían con las personas suicidas y que identifican como factores de mayor peso de riesgo para el suicidio consumado las tentativas de suicidio previa, las autolesiones, la enfermedad mental, fundamentalmente la depresión, los trastornos por uso de sustancias, fundamentalmente el alcohol, y situaciones sociales que se identifican como vivir solo o como dificultad objetiva o subjetiva de recibir ayuda. O sea, cuando la persona está sometida a estos factores y no es capaz de encontrar o de buscar ayuda, es entonces cuando se produce la conducta suicida con un desenlace fatal. Para entender cómo podemos prevenir el suicidio, tenemos que, bueno, utilizando los modelos epidemiológicos, recoger las estrategias preventivas que basadas en la evidencia tienen más eficacia. En primer lugar, tendríamos las estrategias que van dirigidas a población general, aquellas que tienen que ver con las políticas sanitarias, el acceso a métodos letales, también la educación de la población, el conocimiento que tienen de la enfermedad mental, de qué es una depresión y cómo se trata, de cómo abordar una conducta suicida o cómo tratan los medios de comunicación al suicidio, ¿no? Si como el producto de una enfermedad mental o bien como un acontecimiento pues tributario de una medida o de una noticia, digamos, de escándalo social o escándalo público. El segundo grupo de medidas serían las de la prevención selectiva, que van enfocadas a grupos de riesgo, grupos que están sometidos a especial estrés, por ejemplo, pues grupos de inmigrantes, grupos de población anciana que viven solos, que no tienen un apoyo social suficiente, y aquí trabajar con los elementos de detección a nivel social, los gatekeeper y sanitario son importantes, así como el acceso a líneas de ayuda, helplines de crisis que faciliten una prevención selectiva. Yo me voy a referir más a la prevención indicada, aquella que actuamos sobre factores más proximales, más desencadenantes, que son básicamente los que veis aquí y que son muchos de ellos individuales. Las tentativas previas, la enfermedad mental, el consumo de alcohol, digamos, patológico, y un factor social muy importante que ahora, desgraciadamente, volverá a cobrar, como pasó con la crisis financiera del 2008-2010, importancia la pérdida de trabajo y las debacles financieras de muchas familias, ¿no? La desesperanza, las enfermedades que cursan con dolor crónico y la historia familiar de suicidio y factores genéticos o biológicos que también están asociados a esta posibilidad de prevención individual. Si en este trabajo de Salman publicado en Lancet Psychiatry en el año 2016 quedan resumidas las estrategias que tienen mayor evidencia científica y que pueden realmente doblar la curva. Si nos fijamos en las que están por encima de esta línea roja, vemos que las que serían estrategias universales de enfoques de salud pública estaría la restricción de métodos de acceso a métodos letales. Por poner un ejemplo, simplemente dificultando o prohibiendo el acceso a armas de fuego en Estados Unidos se podía reducir la mortalidad por suicidio. Hay estimaciones que hablan de un 50%, ¿no? Prevención universal en centros educativos, mejorando la resiliencia y la gestión de la adversidad y reduciendo las vivencias de estrés, el abuso, el bullying en los colegios, también son estrategias importantes. Pero yo me voy a referir sobre todo a las estrategias del enfoque sanitario, básicamente tratar bien y de forma adecuada la depresión, la continuidad de cuidados y todas las estrategias que tienen que ver con la atención primaria. Porque aunque están por debajo de la línea roja, esto es porque en los últimos 10 años no se ha acumulado mucha evidencia, pero sí que tenemos mucha evidencia previa. De hecho, solo daré un dato. El 70% de las personas que fallecen por suicidio en nuestro país han sido visitados en atención primaria en los meses previos y, sin embargo, no han tenido acceso a una atención especializada en salud mental.
aplicar estas estrategias de una forma sinérgica, continuada y a lo largo del tiempo, pues nos lleva al éxito, como pone de relevancia esta editorial de Science del verano pasado, en el que nos pone como ejemplo el plan de prevención de suicidio de Dinamarca, que consiguió desde el año 1980 reducir la tasa de suicidio de casi 40 casos por 100.000 habitantes a apenas 11, 12 casos, que es la media europea, y se han mantenido allí, haciendo que este plan se mantenga en el tiempo. Es decir, es posible doblar la curva y mantenerse en esa planicie si se hacen las cosas bien y se aplica de forma continuada con planes nacionales de suicidio, no aplicando medidas no sinérgicas y continuadas. El peso de estas medidas queda aquí bastante bien cuantificado. Este es una publicación del Programa de Prevención de Suicidio Australiano, del Black Dog Institute, en el que cuantifica que las intervenciones de coordinación de cuidados y de seguimiento asertivo de continuidad de cuidados de los pacientes que han sobrevivido, por ejemplo, a una tentativa de suicidio, tiene un peso de casi el 20%. El tratamiento adecuado, el acceso al tratamiento adecuado de la depresión y tanto farmacológico como psicoterapéutico tendría un peso de un 8%. En cambio, las estrategias más universales, de factores que tienen una magnitud de efecto menor, pero que están muy extendidas en la población, como pues sería la pobreza, los problemas de acceso, la facilidad o no de acceso a métodos letales, tienen un menor peso, pero no es menos cierto que son importantes y que todos los planes que tienen éxito aplican todas estas medidas de una forma sinérgica y continuada en el tiempo. Yo me voy a referir a dos estrategias desde el ámbito de la salud que desde un punto de vista pragmático pueden ayudarnos a doblar la curva. Me refiero al modelo de gestión de casos de depresión en salud mental en atención primaria, el modelo del programa INDI y el Código Riesgo Suicidio Cataluña, que es de obligado cumplimiento en Cataluña desde el año 2015, que nosotros en Partaulí comenzamos a aplicar con algunas variaciones desde el año 2008. El modelo INDI de gestión de casos de depresión es simplemente aplicar un modelo de enfermedad crónica, el mismo que se aplica en la atención primaria para la diabetes o la insuficiencia cardíaca congestiva, etcétera, a la depresión. El papel del médico es el que todos conocéis: detectar, tratar y diagnosticar los problemas. Lo relevante aquí es el nuevo papel, el nuevo rol de enfermería, que se convierte en un agente de gestión de casos, psicoeducando, monitorizando los casos de depresión y de riesgo de suicidio y colaborando pues, en un entorno integrado con los equipos de psiquiatría y psicología que deben de poder a los que se puede debe poder acceder de una forma priorizada. El papel del paciente, desde luego, es central, es clave, tiene que conocer su enfermedad y implicarse en su seguimiento. Quizá como ejemplo de modelos de éxito de intervención en la prevención de suicidio, tenemos el que nos resulta más cercano, es el programa de European Alliance Against Depression, que aplicamos en Cataluña, en la dreta del Eixample y en Sabadell, en el año 2008, que tiene cuatro niveles de intervención. Uno de medidas, digamos, de intervención universal, de mejora del conocimiento de la depresión, etcétera, otra de training de atención primaria y de otros agentes comunitarios y sobre todo el programa de prevención de suicidio de pacientes que han sobrevivido a una tentativa de suicidio que ha dado pie al Código Riesgo Suicidio Cataluña, que recientemente se ha publicado en esta revista los resultados de los cinco primeros años de evolución del programa. El Código Riesgo Suicidio es un programa, es el único programa de salud mental que afecta a todo el sistema sanitario en Cataluña y fundamentalmente, aparte de salud mental, lógicamente, al SEM, a las emergencias y al 061, y básicamente consiste en que en cualquier paciente que se detecte un riesgo alto, básicamente la mayoría de los casos son casos en los que ha habido una tentativa de suicidio, tienen que ser necesariamente valorados por un psiquiatra en urgencias de una forma prioritaria y en ese momento de la valoración pueden
ser ingresados o no, pero en el momento del alta del hospital se produce pues un mensaje para que se visiten en menos de 10 días en caso de ser un adulto o menos de 72 horas en caso de ser un menor en el ámbito ambulatorio y otro mensaje para que a los 30 días se haga una llamada de control de calidad y de reevaluación del riesgo de suicidio por parte del Catsalut Responde, del teléfono de salud de Cataluña. Aquí tenéis los resultados, muy brevemente, del Código del Suicidio hasta septiembre del 2019, desde que se empezó a aplicar en junio del 2014, aunque ya digo que la instrucción que obliga a todos los hospitales de Cataluña a aplicarlo y al sistema sanitario se hizo en el año 2015. Como veis, la mayoría, 64%, son mujeres. Hay un 11% de menores de edad, en este caso las mujeres son casi el 80%, y los datos más relevantes son estos, que hemos pasado de que las personas que sobrevivían a una tentativa de suicidio se visitaban por un especialista en salud mental, psiquiatra o psicólogo, en apenas un 20% de los casos, a un 82% de los casos. Hemos dado a todas estas personas que tienen el máximo riesgo de suicidio la oportunidad de que tengan una intervención especializada. Y además hay una aceptación muy alta, incluso de las llamadas de teléfono, a pesar de que no las hace el propio servicio, de casi el 90%, como veis aquí. Una parte, digamos, oscura o la parte negativa de este código es que no tenemos un registro de mortalidad por suicidio más allá del registro estadístico del INE, y esto es un hándicap para evaluar y para trabajar la mejora de las conductas suicidas en cada población. Estos son los datos del registro de tentativas de suicidio que tenemos en Partaulí desde el año 2008. Como veis, hay bastantes variaciones en esta línea verde interanuales. Este pico de aquí no se debe, bueno, en parte se debe a que ese año quizá hubo una fiebre por registrar mejor, pero también es una consecuencia del efecto de retardado de la crisis financiera que tenemos que desgraciadamente que esperar que se vuelva a producir en los próximos meses y en el próximo año, ¿no? Como dato destacable, la incidencia anual de tentativas de suicidio es de unos 90 casos por 100.000 habitantes y año para una población de casi medio millón de habitantes. Y estos son datos muy preliminares, en los que todavía no tenemos los estadísticos, en los que podéis comprobar cómo ha evolucionado en estos 10 años la tasa de suicidio en Sabadell, que es esta línea azul, comparada con la tasa de suicidio de Tarrasa. Como veis, en los últimos años ha habido una diferenciación importante, ya veremos si tiene significación estadística o no, como consecuencia, creemos, de la aplicación continuada en el tiempo de diferentes estrategias de prevención de suicidio, fundamentalmente una que ahora comentaré, que es el seguimiento telefónico de los casos. Esto es la comparación con España, con las tasas de suicidio en España, que también se ven esta diferencia que comentaba antes. Nuestro equipo de enfermería actúa como gestores de casos, de todos los casos que han sufrido una tentativa. En el año, cogemos un año, digamos, estándar, el último año, el año 2019, pues vemos cómo hubo 330 casos y como en la mayoría de los casos, más del 80%, hubo una llamada telefónica que se respondió hasta un total de 6 llamadas. La mayoría de los pacientes se consigue hacer este seguimiento por los gestores de casos de enfermería en más del 80% de los casos, ¿no? ¿Para qué sirve hacer este seguimiento telefónico? Pues para asegurar la continuidad de cuidados, la continuidad asistencial, la oportunidad de que reciba el tratamiento que cada paciente necesita, y adaptado pues a la patología, si es depresión, si es trastorno se da pues un tratamiento para la depresión o trastorno del límite de la personalidad, consumo de sustancias, etc. En un estudio que hicimos inicialmente, controlado, no aleatorizado, ya demostramos que este seguimiento telefónico reducía la proporción de pacientes que hacen reintentos en un año y el porcentaje de reintentos en este primer año. Este estudio, que no es controlado, se ha replicado con un metaanálisis a nivel internacional, demostrando que este seguimiento
asertivo de los casos y esta continuidad asistencial después del alta reduce las conductas de suicidio de una forma significativa. Y en un metaanálisis más reciente de Riblet, publicado en British Journal of Psychiatry, se ha demostrado que la reducción de las conductas suicidas también implica una reducción de la mortalidad por suicidio. En definitiva, para concluir, decir que bueno, todas estas evidencias, todas estas estrategias que pretenden cambiar la perspectiva con la que abordamos el suicidio, considerar que cada suicidio se puede prevenir, necesitamos un cambio cultural en el que el sistema haga una valoración de los casos a lo largo de todos los encuentros o de las oportunidades que tienen los pacientes de ser atendidos en el sistema sanitario, fundamentalmente en la atención primaria, en los sistemas de urgencias. Y que el único recurso que tenemos no es hospitalizar a los pacientes, sino interacciones productivas a lo largo de una continuidad de cuidados. Si esto es así, si lo podemos hacer, si podemos salvar una vida, ¿cuántas muertes son aceptables? Necesitamos de verdad un plan de prevención del suicidio que ponga en juego todas estas intervenciones de una forma sinérgica y continuada en el tiempo y que sea evaluable. Para eso necesitamos también pues, contar con esos registros. En definitiva, para hacer encajar todas las piezas preventivas necesitamos un compromiso multisectorial y probablemente un nivel de financiación pues, adecuado a la altura del peso que tiene el problema. Y bueno, espero que no nos gastemos todo el dinero en hacer PCRs, que son muy importantes, y que una parte del dinero también vaya a prevenir esta segunda ola. Y nada más, gracias por vuestra atención y espero que podamos discutir los aspectos que han podido quedar más oscuros o ahora en el turno de preguntas. Perfecte. Moltíssimes gràcies als tres. Ara sí que obriríem el torn obert de paraules, és a dir, qui del públic virtual vulgui intervenir, veieu que teniu una maneta a la qual podeu clicar per tal de demanar la paraula i els companys organitzadors ens ajudaran a, no, a donar-vos pas a que feu les preguntes. Aleshores, mentre s'anima el públic, jo voldria fer una pregunta als tres en relació... El suïcidi continua sent un tabú, de manera que està valorat el que seria l'infraregistre de morts per suïcidi. I, a més, quan fas tu la comparativa entre països, Jordi, no? És a dir, crida molt l'atenció. És a dir, als Estats Units ve d'una cultura luterana, diguem, Regne Unit i nosaltres i Espanya venim més d'una cultura de més tradició catòlica, no? És a dir, té algun impacte això? En qualsevol cas, la pregunta, insisteixo, és s'ha avaluat l'infraregistre de morts per suïcidi? Tiene que conectar el micro. Conecta el micro, Jordi. Ya está, ya. No, no, sí, es que me lo había quitado el organizador. No, bueno, jo començo jo, però segur que acabeu vosaltres. Jo, primer, històricament, tots els estudis, des del primer de Durkheim, que és un estudi molt influent, que influencia moltíssim la visió dels factors socials i religiosos, i per tant, de país, si tu vols, no? La importància de la religió, que de fet és un factor protector, però que també està lligada a factors socials molt importants i que es fa difícil de deslligar del que són els països. Això és important per entendre la taxa, per entendre també les declaracions, no? En general, es reconeix que hi ha... És a dir, hi ha certes religions, per exemple, la musulmana, on el suïcidi és absolutament un pecat, com és a la catòlica també, i en altres en què això acaba sent cap problema. I és probable que tota aquesta influència, que és antropològica, social, econòmica, també geogràfica, doncs, conformi els sistemes de notificació i d'informació. Llavors, també hi ha un altre tema important, que és també social i probablement una mica diferent per països, que és el problema de les assegurances o la carència d'assegurança en els casos de mortalitat per suïcidi, etc. El que sabem és que hi ha una infra,
un infraregistre important, que ho sabem per diversos estudis, i també sabem que no només hi ha un problema d'infraregistre, diguéssim, en el moment de fer el certificat de mort, i que són en part tabú i en part uns problemes socials importants, com deia, sinó que també hi ha un problema de com va la informació i amb quina temporalitat es certifica. I, per tant, els suïcidis, els registres judicials ens han demostrat que podem millorar, i de fet hi ha hagut millores substantives en els últims anys a diverses zones del país, o sigui, tot Espanya, accelerant i millorant i a més, informatitzant els registres dels forenses, no? Per exemple. Per tant, hi ha un problema de tabú enorme, està lligat a la cultura, però no només a la cultura, sinó també a les normes socials, inclús a aspectes econòmics importants. Això ho hem de separar de que la religió sigui realment un protector de la intenció suïcida, que això és així. I després hi ha un gran problema de registre i d'infraregistre tècnic, per dir-ho d'alguna manera. Perfecte, gràcies, Jordi. Andrea, la població infantojuvenil, ¿podrías aportar algún dato? En cuanto al tema de los registros, hay algunos estudios, no muchos, pero hay algunos estudios en los que se ha visto que quizás el tema del registro podría influir en el hecho de que las tasas sean menores de lo que realmente son. Pero una vez, hay un par de estudios bastante potentes en los que una vez que se controla, se hacen algunos análisis estadísticos, una vez que se controla el tema del infrarregistro, en realidad el efecto, por así decirlo, desaparece, o sea, deja de ser una causa importante para que las tasas sean mayores o menores, el tema del infrarregistro. Pero queda todavía un poco el vacío, ¿no?, de lo que decía Jordi, de que en realidad estamos frente a un problema que definitivamente el registro se ha de mejorar y según contextos incluso mucho más. Yo quería hacer un comentario porque, bueno, justamente estamos dirigiendo una tesis de una forense de que hizo la residencia aquí en Cataluña en el Instituto de Medicina Legal, Beatriz, y ella ha analizado los problemas con el registro, ¿no? Y sí que hemos comprobado que desde el año 2012 la calidad del registro ha mejorado muchísimo, porque desde entonces se reportan a un registro electrónico. No hay esa diferencia en el proceso de registro. Esto es importante. Y luego decir que, claro, en un país como España, cualquier muerte sospechosa es una muerte judicial y hay que hacer una autopsia, y realmente es el forense el que determina si hay una. Si es una muerte por suicidio o no. Entonces, bueno, los problemas eran más antes del 2012 del proceso de registro. El problema al final en un país como España y en otros países de Europa no es tanto el infrarregistro, porque antes se hablaba de que había mucho suicidio oculto con los accidentes de tráfico, pero bueno, es que cada vez hay menos. O sea, no puede haber mucho suicidio oculto porque hay el doble de muertes por suicidio que por accidentes de tráfico. No se han modificado en los últimos años, en cambio las muertes por accidente de tráfico han ido disminuyendo, ¿no? Entonces, bueno, probablemente aquí el problema es del proceso. Lo que sí que quiero subrayar es que necesitamos un registro que no sea solo de valor estadístico. Necesitamos un registro de suicidios que nos permita hacer intervenciones clínicas en las personas que viven alrededor de los supervivientes, las personas familiares, amigos, de las partidas, y también que nos permita hacer investigación. Y no lo tenemos, y es algo importante para hablar de un plan de prevención de suicidio eficaz, poder medir los suicidios de una forma
eficiente, eficaz y comunicarlos a los investigadores y a los clínicos de una forma rápida. Perfecto. Además, a més, considero que si realment hi ha un infraregistre, si ara és la cinquena mort, no?, causa de mort aquí a Espanya, doncs d'alguna manera, és a dir, si aflora la veritat, es veurà cada vegada més que realment és una, no?, és una emergència sanitària i per tant s'ha d'abordar. A tots els assistents ja us hem explicat que teniu una maneta per aixecar i demanar la paraula i veig que no hi ha gaires, no hi ha cap maneta aixecada. Armand Guàrdia, pot ser que hagis aixecat la mà i hagis demanat la paraula? Ho dic com? Armand? Tens el micro obert? Diego, que este es de los tuyos, dile algo. Armand, ¿tienes alguna pregunta? No te vemos, ¿eh? O sea, puedes hacer la pregunta que consideres. No. No, pues eso es un falso positivo. Ya lo sabe todo Armand, ¿eh? Palmira. Dime, María Luisa. ¿Había una mano levantada de Juan Leiva? Pues gestiona tú las manos porque yo no las veo. Bueno, informa a los participantes que como ya os he dicho que era la primera webinar y de alguna manera el movimiento se demuestra dando. María Luisa, pues abre tú, por favor. Bueno, bona tarda a tothom. Sí que hi havia tres mans aixecades. Jo he vist una que era la de Juan Leiva, també veig la de Pilar Hilarión i hi ha una tercera que no la veig ara. Si voleu, sisplau, voler tornar a aixecar les mans. I passo la paraula primer al Juan Leiva. Obres tu el micro, María Luisa, o que se lo abrin ells? No, ellos no pueden. Un moment. No, doncs, mentre li donem la paraula al Juan Guàrdia, o sigui, tot el tema del, diguem, de l'associació dels detenidos. Vale, ha desaparegut. Posa la Pilar Hilarión. Sí. Llavors li dono la paraula a Pilar Hilarión. Ja té micro. Perfecte. Molt bona tarda. Un plaer de poder estar aquí amb vosaltres compartint l'excel·lent presentació. O sigui, primer de tot, enhorabona. Enhorabona perquè ens dona llum a molts temes que tenim pendents, però també ens deixa moltes preguntes. I en aquestes preguntes de com abordem el futur i, com deia al final, el repte que em deia al final el Diego Palau, que què ens espera que en aquest nou pla de prevenció per donar resposta en els diferents nivells. Aquí només un element de reflexió, el tema del gènere, el tema d'homes. Mirant la mortalitat a Catalunya del 2018, el 75% del suïcidi consumat va estar en gènere masculí. Per tant, en aquest cas sí que m'agradaria poder fer quina és la vostra reflexió que feu en clau de gènere a nivell de mesures de prevenció i de protecció per abordar aquest tema, perquè és el 75% pràcticament durant el 2018. Què hem de fer? Què hauria d'incloure com a tema clau, com a tema rellevant, aquest pla de suïcidi per als propers 5 anys? Què hauríem de fer aquí a Catalunya en aquest sentit? Sí, Jordi, ¿querías comentar algo? O comento... No te oímos, Jordi. Uy. No me'l traieu el so perquè jo ja me'l trec, de veritat, eh? Soc molt, molt ordenada. Tinc gent fent obres al costat de casa i sé que soc conscient de que hi ha un problema. No, molt ràpidament i tornant a l'important comentari que s'ha fet. Aquest és un problema important. Els homes tenen o tenim una sèrie de factors de risc importants. Entre ells, una dificultat comparat amb les dones de reconeixement de problemes de trastorns mentals, d'utilització i consum de substàncies que estan associades tant
a la vulnerabilitat com a la possibilitat de desinhibició i d'intoxicació que porten al moment fatídic i una dificultat d'anar a utilitzar els serveis de salut mental i altres serveis, a part d'alguns accessos privilegiats o per qüestions d'exposició laboral, etc., mitjans, diguéssim, que facilitin l'acte suïcida. És un criteri important. Hi ha molts aspectes, jo diria que pot anar des de la prevenció universal, no? que ens explicava el Diego Palau, no? De dir, ensenyar, empoderar a la gent sobre els trastorns i les possibilitats de fer-se conscients dels problemes de salut mental i que tenen solucions, que hi ha maneres d'abordar-los. També la vigilància. És evident que, per exemple, en l'exèrcit americà, un pla de vigilància de gatekeepers en un grup especialment vulnerable, llavors molt majoritàriament homes, però no necessàriament només homes, i amb accés a mitjans, hi ha figures d'una certa prevenció selectiva que permeten, i que jo crec que és molt important, per exemple, en el medi laboral. I evidentment, les indicades que es deien. Per tant, hi ha molt de lloc i crec que el gènere aquí, igual que amb les adolescents, hi ha el problema de les autolesions, hi ha uns certs problemes específics que són especialment importants amb les dones, i que jo crec que se li ha de prestar molta atenció. En aquest cas de la mortalitat per suïcidi en homes, jo també penso en termes generals, i finalment per al tema de la relació amb l'atur, aquesta relació tan específica, no? Que augmenta més el risc de suïcidi en homes que no pas en dones, un mateix problema, diguéssim, de vulnerabilitat econòmica, doncs jo crec que sí que s'ha de posar en el pla, Sí, jo només afegiria, hola Pilar. Hola, Diego. Hi ha dos coses volia comentar. La diferència de gènere s'ha de creuar també amb l'edat. O sigui, els homes és veritat que suïciden molt més, però sobretot a partir de que tenen 65 anys i sobretot quan queden sols, quan perden a la seva parella, els homes no som capaços de viure sols, això és una evidència, i realment incrementa moltíssim el risc de suïcidi. En aquest cas, sí que intervencions universals d'acompanyar aquests homes sols amb intervencions socials segurament tindria importància, de detectar també la depressió, d'abordar el dolor en aquestes franges d'edat, tindria un impacte tremendo i en les fases de suïcidi, perquè són els casos que més se suïciden d'una forma exponencial. I la segona cosa que volia dir és en el tema del gènere. És veritat que els homes suïciden més, però hi ha alguns subgrups de dones que tenen un especial risc, i em refereixo a les dones víctimes de violència de gènere, que és un factor de risc que, per exemple, no tenim incorporat en l'avaluació del codi risc suïcidi i que hauríem d'incorporar. Perfecte, moltes gràcies. Jo queria... Yo solamente quería agregar una cosa muy enfocada a nivel de población joven, de población adolescente y de estudiantes, que qué pasa con el tema del género, que una cosa importante es que, como decía Jordi, está que el refuerzo de los roles de género, de que las mujeres pueden expresar más o está más aceptado que expresen sus emociones, y en cambio los hombres están como más restringidos, ¿no? En también en estas franjas de edad, en la adolescencia, en la adultez joven, a expresar emociones o a buscar ayuda, pero se ha visto que justamente iría por ahí un poco el tema también de lo que decía Diego en su momento, ¿no? De ir rompiendo esa socialización, de ir rompiendo esos modelos y esos estigmas que hay a nivel social. Pero ya más específicamente de temas de prevención, en hombres adolescentes se ha visto que, como normalmente tienden a no acudir a buscar ayuda en la atención primaria o en los servicios, sí que hay alguna evidencia
de estrategias que se han llevado a cabo en escuelas secundarias e incluso en algunas universidades, y esto ha mostrado que pueden ser útiles en esta población, porque no hace visible, por así decirlo, el hecho de que acudan al centro de atención primaria, en este caso CAPS, o de atención a salud mental, y esto podría ser útil también en población joven a nivel local. Muy bien, muchas gracias, Andrea. Tiene la palabra Cecilia. Ay. Momento, que no tiene micro. Ahora. Ahora. Bueno, yo soy la Cecilia, estudiant d'infermeria, i volia preguntar si hi ha alguna referència en quant a la incidència de suïcidi o conductes suïcides entre el col·lectiu LGTBI. Está para Andrea. Sí. Bueno, una parte de lo que hemos estudiado en el grupo con Jordi, de lo que hemos visto, hicimos por un lado una revisión sistemática en el que sí, el colectivo LGB, en ese caso no estaban incluidos transgénero, pero sí que tiene un riesgo en población joven, yo me centro sobre todo en población joven, un riesgo de casi 3 veces más, tanto de intento de suicidio como de muerte por suicidio. Y ahora unos resultados similares a partir del que se han hecho a partir de análisis del estudio universal también nos muestran en estudiantes universitarios de españoles, de estos datos que yo presentaba al inicio, también tienen un riesgo de más del doble, está más del doble del riesgo de ideación suicida respecto a la población, a estudiantes heterosexuales en esta muestra. No sé si hay alguna cosa más o Cecilia, que si no ha quedado claro alguna cosa. No, ya está, gracias. Sí. Perdona, Cecilia, jo volia dir que en general les estudiants no em consten exactament, però el col·lectiu sanitari és un col·lectiu que està a més risc també de suïcidi en general. Ho dic perquè hem adreçat al tema LGTBI, però, com deies, d'infermeria, penso que és important saber que, especialment s'han fet, jo conec més estudis amb metges, i hi ha un risc també més elevat de mortalitat per suïcidi i també d'intents amb el sector sanitari. Per això potser, ara ja lligant amb el que dèiem al principi de tot, potser aquesta, un dels problemes que trobarem després de la Covid, que on una part important del sector sanitari ha estat tan exposat a una situació tan estressant de males condicions, de por de la infecció, de sobrecàrrega, etc., és possible que trobem doncs, aquesta conjunció de factors, esperem que no, però que podrien associar-se a un augment dels intents. Gràcies. Pilar, ¿tiene la paraula de nou o era la maneta d'abans? No, era la mateixa, en aquesta mateixa línia que comentava ara el Jordi, també la importància de tenir, de contemplar els cossos de seguretat, els equips de bombers, aquests cossos de primera intervenció que donen resposta, que moltes vegades han de prendre decisions difícils, qui trec aquesta persona, l'altra, etc., en situacions moltes vegades associades a estrès posttraumàtic, que també està referit, que hem de tenir en compte o tenir cura d'aquests professionals que són equips de primera intervenció davant d'aquestes situacions. Claríssim que en la línia de les professionals de la salut. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Hi havia una paraula, una maneta aixecada d'Eugènia, no sé si ha canviat d'opinió o té una pregunta que vol fer. Hola, bona tarda. Bueno, de fet, l'he baixat perquè ja m'han respost després, vale? Perquè volia parlar de que un factor important devia ser la socialització per gènere, no? O sigui, aquesta idea de que no, la diferència de gènere és perquè ja hi ha hagut unes expectatives, un ensenyament, una educació des de la família, una socialització diferent per cada un.
i ja està, però com que ja ho hem parlat, ja no he baixat la mà. En el suïcidi, per la diferència de gènere, en el suïcidi consumat també és important que els homes utilitzen mètodes de suïcida agressius i més contundents, no? De fet, en la majoria dels països passa el que passa aquí a Espanya, que la majoria dels suïcides són homes, però no és així a tot arreu. Hi ha dos països, l'Índia i Xina, on hi ha, almenys dades de fa poc temps, no sé si són actuals ara, si no em corregeix el Jordi, l'accés a pesticides, que a organofosforats, en el camp, en les dones que viuen al camp, feia que hi hagués més suïcidis en dones que feien sobreingestes que en homes. Són perquè utilitzen mètodes que no són, no són tan violents. Aquí a Espanya, bueno, els dos mètodes més freqüents són la precipitació i l'orca, i són mètodes que utilitzen majoritàriament els homes. Bueno, de fet, igual jo el que volia dir era més en el tema de l'educació, dels factors de risc previs, no? Els de la prevenció, de dir, si cada gènere és educat d'una manera diferent, i per això també després els factors de risc també són diferents, no? Perquè hi ha unes expectatives socials sobre cada gènere diferents, hi ha unes formes de funcionar diferents. El que deia l'Andrea, de que uns expressen més, altres menys, no? Bé, totes aquestes coses que fan que després, o les pressions socials que es poden sentir personalment i en relació al gènere, poden influenciar molt. Bé. Asociando un poco lo que decía Diego con lo que con esta pregunta, el tema de la socialización, justamente respecto a esa socialización y en respuesta a esa socialización de género como tal, también se ha visto que la diferencia del acceso a los medios puede ir puede estar enlazado con esto, porque los hombres están como más abocados a responder a ciertos modelos de masculinidad, la masculinidad sobre todo cuando es una masculinidad hegemónica, y a responder a un modelo de masculinidad en el que se tienen que conseguir ciertos resultados, y entre estos el suicidio entra uno de estos. Entonces están abocados al hecho de que tiene que consumarse o a tener éxito entre comillas, por así decirlo, que en este caso no. Es letal, pero es por esto también. Entonces yo creo que va un poco la pregunta, va en cuanto a eso, pero sí que está el tema del acceso también a medios relacionado con la socialización de roles de género. Sí, sí, totalmente, claro. Gracias. Jordi o Diego, ¿volien dir alguna altra cosa o paso la paraula tenint dues paraules aquí? Jordi. Endavant les paraules. No, jo només volia dir, a veure, només volia dir que, home, estem parlant d'una sèrie de factors i que nosaltres, diguéssim, no podem treure l'entrellat. Busquem dades i explicacions i després també elaborem què pot ser, però així dades de dir, mira, això és el 100%, el 50%, el 35% és aquest component. No hi ha models, diguéssim, que s'hagin trobat vàlids ni informats suficientment per fer-ho. Pensem que tot això que hem dit és important. Com deia el Diego Palao, home, hauríem de tenir més informació i hauríem de poder estudiar millor i sobretot en base a un cert accés als registres de tant d'intents com de morts per suïcidi per millorar aquest coneixement que és important a l'hora de fer polítiques de prevenció. Llavors, passo la paraula primer a Thais, Tiana, i després a Montse. Thais, quan vulguis, ja tens micro. Molt bé, gràcies. Primer de tot, agrair-vos aquesta panoràmica que ens heu donat, no? I des de diverses perspectives també, no? Que s'uneixen. I jo volia llançar-vos a vosaltres i també als assistents, doncs, una reflexió de si penseu, si per aquesta resposta, no dic la resposta, no? Per aquestes dades que ens falten, no la tenen també els nostres pacients, no els que avaluem amb autòpsia psicològica, desgraciadament, sinó aquells que estan fent tentatives o que estan amb una ideació molt intensa, perquè
no sé què penseu des de la vostra experiència clínica, però nosaltres el que veiem és que hi ha un denominador comú, que és el patiment. De vegades es diu depressió major, de vegades es diu esquizofrènia, i molt sovint hi ha aquest consum de tòxics, que també és un denominador comú moltes vegades, i com molt també lògic dintre de lo disfuncional, no? O poc adaptatiu, però sí que lògic maneig d'aquest patiment, no? Clar, a mi m'alegra saber que en els instituts, a les escoles, es donaran eines per ser més resilients, perquè el que ens diuen normalment els pacients, sobretot aquells que acaben de sortir d'una UCI o sortir d'una... de salvar-se, d'haver mort, per exemple, no? I els sap greu no haver-ho aconseguit, no? Et diuen amb molta tristesa, jo el que no vull és viure així, no? I si preguntes una mica més què és així, i més enllà que et diuen doncs, perquè estic molt trist o perquè sóc un fracassat, o tal, si preguntes una mica més, al final t'estan parlant de poc maneig, de que no saben com afrontar una ruptura o que no saben afrontar un tipus de canvi o d'estrès a la vida. I me ha parecido súper gráfico agradecerte también tu estudio, Andrea, porque en aquest moment tan vital del pas a la universitat, no? D'un que abans també era la mili, no? Per exemple, molta gent brotava la mili, dèiem, no? I en un canvi aquest tan important, on hi ha moltes coses noves, depèn de com jo hagi pogut afrontar en el passat, i això ho enllaço amb els factors de risc, haver tingut maltracte a casa, i potser no un maltracte molt evident, però potser uns pares que, pobrets, no han pogut ensenyar-me molt bé a manegar-me emocionalment, doncs tot això sortirà quan comencin a haver-hi adversitats, no? I jo crec que ara és un bon moment per aprofitar tot aquest avenç que potser en els últims 20 anys hi ha hagut, sobretot a nivell de psicologia, tota aquesta onada de teràpies de tercera generació, aquests enfocs contextuals, des de la DBT fins a la teràpia d'acceptació i compromís, que justament estan mirant com la gent i com entrenar la gent a que pugui respondre d'una forma més flexible. I al final, fins i tot gent que donem l'alta, que encara té ideació, et diu, però bueno, és com quan em volia rentar molt les mans, que ara ho noto, però no ho faig, no? No pot ser tan simplement, però és a dir, que la persona pugui viure amb això, no? Amb aquell malestar. És una reflexió, no em vull enrotllar, però volia dir, no? Que crec que part també de la resposta de cap a on tenim que anar l'hem de mirar a la consulta. Totalment d'acord. De fet, hi ha un factor que és un constructe relativament modern que està associat molt al suïcidi, que és el mental pain, el dolor mental, el patiment psicològic, que és transdiagnòstic. És evident que si busquem dintre les malalties, probablement la depressió és el que ho pot tenir més alt per les característiques que té, però hi ha molts estudis transdiagnòstics que també estan analitzant les bases neurobiològiques d'aquest mental pain, que és la tolerància al dolor físic i mental i que té a veure amb el risc de suïcidi, no? Sí, jo volia dir una cosa que és que... A veure, no parlo de clínica perquè no tinc l'experiència, Soc metge, però de despatx, i fa molt de temps que no faig pràctica clínica. No puc, vull dir, reconec totalment la meva limitació. Però sí que et volia fer... Estic totalment d'acord amb el que dius, Teix. Jo crec que tens... O sigui, és molt important i estem parlant de des de la prevenció indicada perquè el risc és molt alt o selectiva, perquè és una oportunitat en un context important de poder, sobretot, parlar del tema del suïcidi i etc. Però també és important que des d'un punt de vista de la salut pública pensem que hi ha molts actors, que la gent té les limitacions que té, però que les limitacions també s'expliquen no diré pel codi postal, que és un lloc comú, però s'expliquen per moltes altres coses que també les hem de fer.
I és allò que dius, bueno, com la contaminació atmosfèrica, dius, ostres, és difícil, no sabem quant risc fa, sabem que és dolent, però clar, estem tots, tanta gent exposats, aquí el mateix, hi ha tantes vulnerabilitats que tenen una base social, geogràfica, diguéssim, inclús, no, d'habitacles, d'on estem, que jo crec que això ho hem de fer alhora. Ara, evidentment, els que d'aquí estem parlant, tenim pràctica clínica o tenim un camp d'actuació superimportant, que és esbrinar quins són els problemes de salut mental, facilitar la conversa sobre l'estat emocional amb els pacients. Quantes vegades, no parlo de potser del vostre medi, que és més especialitzat en salut mental, però quantes vegades a l'atenció primària els problemes s'han de... són d'una naturalesa emocional i estan sempre entre dirigides i només ateses amb, tant en quant hi ha una referència, entre cometes, física, hi ha un símptoma que pot tractar, diguéssim, de manera... Llavors, també inclús des dels serveis sanitaris hem de tenir aquesta cosa oberta i es demana i s'aconsella fer screening de depressió. De suïcidi no es demana, no s'aconsella rutinàriament, en general, perquè es necessiten certes coses, com tenir una possibilitat de fer una resposta una mica ràpida en el moment d'esbrinar que la persona té, assabentar-te de que la persona té un risc de suïcidi. Però sí que també, no, en l'àmbit més general de la salut, mirar problemes, sobretot de depressió, que serien bastant lligats als factors de risc de salut mental més importants. Moltes gràcies. Tenim una altra paraula de Montse Bautista. Ja tens micro quan vulguis. Bona tarda i moltes gràcies per aquesta presentació. Jo no sóc del món sanitari, se'm sent? Jo no pertanyo al món sanitari i jo sóc... Bueno, m'ha portat a aquest tema el fet d'una pèrdua personal. Vaig perdre la meva filla, adolescent, amb 20 anys, per suïcidi. I això m'ha portat a preguntar-me moltes coses, a buscar, a investigar. I amb els anys hem creat una associació a Mataró per acompanyar a les persones que porten aquest dol. La meva pregunta és, fins que no m'ha passat a mi, com a ciutadana del carrer, no he tingut cap mena d'informació ni cap mena de res que em pogués prevenir de que això podia passar. Per què no se'n parlen els mitjans de comunicació? Per què no hi ha campanyes de prevenció? Per què no se'n parla més obertament? Per què aquest estigma fa que estigui tot tan silenciat i tan privat i fins que no t'hi trobes de cara no te n'adones que això existeix i comences a descobrir estadístiques, comences a descobrir una realitat que és brutal. No sé, Diego, si o Andrea, si voleu vosaltres. Andrea, vols comentar alguna cosa? Bueno, Montse, t'agraeixo la teva intervenció. Realment, des de fa anys estem col·laborant amb associacions de supervivents, que és com se l'anomena a les persones familiars d'una persona que ha mort per suïcidi, i compartint totalment la idea que tu has expressat aquí i que ha explicat també Jordi abans. El suïcidi està considerant la nostra societat un tabú. S'associa a una conducta voluntària, no s'associa a un problema de salut mental, i per tant s'oculta com una conducta vergonyosa o que no pot explicar. De fet, la gent normalment no parla de suïcidi en entorn familiar o en entorn d'amics, i els mitjans de comunicació, la veritat és que a vegades sí que col·laboren positivament, però altres vegades no utilitzen les notícies de suïcidi d'una forma bastant, diguéssim, que es podia criticar bastant, perquè... Exploten el morbo, busquen el morbo moltes vegades en aquest tipus de notícies, sí. I jo crec que, de fet, està més que estudiat que si a nivell social tinguéssim un millor coneixement de lo que és la depressió i el suïcidi,
les persones podrien buscar ajuda i la primera barrera per a rebre ajuda és que hi hagi aquest desconeixement social. No? Una persona que té una idea de suïcidi, si se lo comunica a un familiar o un amic, el més probable és que li digui que no li parli o li doni un copet a l'esquena i digui, oye, no diguis... I no considera que això és un símptoma d'un problema de salut i li diu que lo anima a que busqui una ajuda eficaç. No? Això és una de les primeres barreres i és una de les estratègies universals que s'ha demostrat que poden ajudar a reduir la mortalitat per suïcidi. I en el tema de la postvecció, a més, el paper que esteu fent les associacions és crucial justament per evitar suïcidis també en les persones que són també a la seva vegada víctimes del suïcidi, sí. No? d'una persona propera. No? Per tant, gràcies per la teva intervenció i per la teva pregunta. Sí, volia afegir una cosa, si em permeteu. Molt bé. La percepció que tinc com a societat és que és una assignatura que tenim pendent, perquè hem avançat en molts temes, en els temes doncs, del maltractament intrafamiliar, s'han fet campanyes per accidents de cotxe, s'han buscat maneres d'evitar doncs, que la gent prengui mal en moltes maneres. Vull dir, hi ha una gran campanya de prevenció de cuidar les persones, no? En molts àmbits. Però en l'àmbit d'aquest no s'ha fet res, no se'n parla. O sigui, apartem aquest tema, és desagradable a la vista, no en volem saber res i l'aparquem. I si no et toca directament, doncs no te n'assabentes. Sí, jo estic d'acord totalment. Volia dir dues coses, ara em truquen. Perdoneu un segon. Una és que hi ha un estudi, un assaig clínic important, un estudi important. Perdoneu, he davant. Le llama su jefe a Jordi. No sé què ha passat. Bueno. Andrea, volia dir alguna cosa? No. Aviam, Palmira? Diego i Arnau, però... No t'he sentit. No, que tot el pla de prevenció... Què em sentiu? Sent malament, Palmira. Em sembla que el pla de prevenció ha de suposar incorporar una estratègia de comunicació important. Ja. Sí. Havien... Exacte. Sí, és algo essencial. O sigui, en tot el pla de suïcidi, l'estratègia amb els mitjans de comunicació, però els mitjans de comunicació no són tot. Hem d'ajudar a educar a la societat de que la depressió i les malalties mentals són malalties del cervell, que com molts components emocionals, socials, etc. Però és una malaltia que hauria de ser abordada com qualsevol altra malaltia, no? I no com una debilitat humana, no? Que és com subjace en el inconscient col·lectiu, no? Que això fa molt de mal, fa mal perquè hi ha persones que no arriben a rebre l'ajuda que necessitarien i que seria eficaç per a aquest problema i, a més, culpabilitza encara més a les víctimes, als supervivents d'una persona que ha mort per suïcidi. Per tant, clarament és una estratègia que ha de formar part d'un pla de suïcidi i una estratègia important. Jordi, tu estaves al mig de dir alguna cosa. No sé si vols acabar la teva idea. Sí, però em tornaran a molestar. No, us volia dir que... És importantíssim l'educació. Un estudi controlat ha demostrat que si els nens petits, els nens de primària, són ensenyats a reconèixer, a identificar, a saber què fer davant de problemes de salut mental, primer, tenen un coneixement més alt, però tenen unes actituds millors i tenen una pèrdua d'estigma, però és que, a més, tenen menys problemes de salut mental. O sigui, també el coneixement és una manera de començar a donar-los, d'empoderar-los, i això no ho hem de deixar de fer. Val?
Jo crec que és molt important. I també volia dir aquest problema, diguéssim, dels mitjans de comunicació, que és un equilibri una mica complicat, però que s'ha de treballar, que crec que s'està treballant i que en alguns medis de comunicació s'està fent molt bé. El que passa és que hi ha molts medis, hi ha molta comunicació i llavors sempre hi ha qui se'n va per la part més mòrbida, més espectacular. Això té conseqüències econòmiques a favor de fer-ho. O sigui que això és un problema que tenim, entre altres. Bueno, estem arribant al final de la sessió. Dues persones havien aixecat la mà, però l'han tret. No sé si volien dir alguna cosa, que són Fina. Ai, creo que ja no hi és. I Neus? Ah, Fina sí que hi és. Ah, té micròfona, micro. Fina? No. I Neus? Ui, Jordi, s'ha anat. Mira, tenim preguntes pel xat? No hi ha hagut preguntes per escrit. Si no, ens hem donat peu pel micro. Sí. Bueno, pues, doncs, si no hi ha cap altra pregunta, que no estic veient cap mà, no sé si els nostres ponents volen dir alguna cosa més. Diego, no tens micro. A Fina, aixeca la mà. Passo el micro, Fina. No la sentim. No. Jo no la sento. I vosaltres? No, no. No. Jo no. No. Per res. No sé què passa amb el teu micro, Fina, però no et sentim. Bueno, malauradament, llavors, si no hi ha cap altra pregunta, cap altra intervenció dels nostres ponents, del públic assistent, llavors donar-vos les gràcies a tots. María Luisa, me parece que Diego iba a decir algo, sí. Ai, perdó. Una molt breu. Volia agrair a tots els assistents que han estat quasi bé tots fins al final la seva atenció i als meus companys, perquè aquí els que presentem coses diem coses, però també aprenem molt de les altres presentacions i de les vostres preguntes i dir alguna cosa que jo crec que ha sortit. Per realment prevenir el suïcidi és no només possible, sinó que hauria de ser una prioritat social. No ho podem fer només des de l'àmbit de la salut. Necessitem que sigui una prioritat de la política, d'una estratègia política que estigui en totes les polítiques de salut, amb un pla i que sigui avaluable i que tingui un finançament adequat, perquè si no, no doblarem la curva. Vull dir, aquesta curva no es doblegarà si no apliquem els mitjans en totes les línies de prevenció que hem comentat, que hi ha suficient evidència, podem evidentment investigar més i aconseguir més resultats, però en la que ja, aplicant-la d'una forma sinèrgica i continuant el temps, podríem aconseguir els mateixos resultats que han aconseguit ja països com Dinamarca. Perfecte. Llavors, jo només volia dir que estic tancant jo perquè el so de Palmira ens ha fallat en l'últim moment i per això l'hem deixada sense paraula al final, però donar-vos les gràcies a Diego, Andrea i Jordi. Veiem que és un tema de moltíssim interès i amb molta repercussió social i, bueno, espero que tenir-vos en una altra oportunitat aquí al Consorci. Moltes gràcies i molt bona tarda a tothom.
Moltes gràcies a vosaltres, un plaer i un aprenentatge.